Passeja per les interrogacions inexplicables. La brisa balanceja suaument les tristors de la pell, atracada en aquesta platja per reprimir el mut que sempre s'exigia. Cosa anecdòtica que a prop de casa trona. Al camp de la batalla perduda, com una xavala d'ungles llarguíssimes, invocant déus venidors als lavabos de la discoteca. Ben resoltes les sabatilles i la roba, amb l'aranya congelada dins del fòssil. Espere trobar una miqueta de pau i de fermesa en el puny. El negre fa desaparèixer, inunda tot el camp com un escorxador ferit. No vam veure junts la mar, però vaig plorar dins el teu ventre. Entre taques de vòmits i la boca plena de cristalls, eren crits, eren passes que trencaven les pedres al seu pas. No és el cel. Per obra d'una colla d'ineptes militars. I ell li diu, no. La fusió de la violència amb la velocitat. Anirem a voltar, però amb la companyia mitja dormida de les 12 AM. Dau migratòria. Que cridava al meu col·legi, però no com se suposa qui suposa, sinó clivellada i bruta, resseguint-me les línies discontínues. He conversat amb els ignorants.